Des de primera hora del matí s'ha succeït el degoteig de visitants que, fidels a la tradició, han duit flors al cementiri per Tots Sants. Sempre venim la víspera per col·locar el més gros i després dia 1 a fer la visita i a la part antiga a dur el més petit. Venim un dia i el dia que va morir, ja està. És aquí on trobem més refugi per estar amb ells, no hi ha altre lloc. I recordem tot el que ells han fet per nosaltres aquí, que ho podem fer que no s'ho apropi, que aquí els recordem més. Enguany el bon temps ha acompanyat i la percepció és que hi ha més gent que l'any passat. Contenidors plens o vehicles que obstaculitzaven els vials n'han estat les principals queixes. El que troc està molt brut. O sigui, aquí no s'ha fet la recollida de fer ni s'ha fet res, estan els contenedors a tope. Com a novetat, enguany s'ha col·locat aquest arbre del record en el qual es poden dipositar missatges als éssers estimats que ja no hi són. Ese árbol se plantará dentro del cementerio y esos mensajes quedarán en las raíces de ese árbol en memoria de todos esos mensajes y en memoria a los difuntos. El cementeri romandrà obert fins a les 9 del vespre. El consistori ha habilitat els aparcaments de Sant Valentí i Sarriera, així com un servei de bus llançadora de l'EMT des de la plaça d'Espanya.